Si no hi han previstos, l'Ateneu podrà obrir com a bar-restaurant en breu, un cop la inspecció tècnica ha avaluat de manera positiva la nova doble porta. Avui mateix un tècnic municipal ha visitat el local per revisar aquesta porta que l'Ateneu ha instal·lat per tal de complir l'ordenança i poder així obtenir la llicència de bar-restaurant. En cas que no hi hagi cap més impediment, la llicència, asseguren des de l'entitat, se'ls atorgarà de manera immediata i per aquest motiu, des de l'Ateneu, ja preveuen un acte de reobertura per aquest proper divendres amb actuació de les veïnes. Si l'informe és favorable del tècnic municipal, doncs aquí entenem que la llicència i, per tant, la reobertura s'ha de fer immediatament, entre altres coses, perquè si no hi hauria un greuge econòmic respecte a una entitat o un bar, en aquest cas com a bar, que està complint unes condicions i que no se li deixa obrir. Per la seva banda, des de l'Ajuntament confirmen que la inspecció d'avui ha estat positiva, però també asseguren que falta concretar un tràmit administratiu abans d'atorgar cap llicència. Amb la previsible reobertura es posarà punt i final a un seguit de desavinences entre l'Ateneu i l'Ajuntament entorn la llicència de bar-restaurant que van portar fins i tot al precinte de la Seu el passat 13 de maig, fet que finalment es va resoldre temporalment amb l'obertura de la Seu però no del bar. Tot plegat, segons l'Ateneu, ha deixat forat econòmic que ara es mira de restablir. Clar, tot aquest mes que ha estat tancat, això ha provocat un cost econòmic fort a l'Ateneu. Estem parlant de més de 6.000 euros. Per tal de recaptar fons, l'Ateneu ha organitzat una panera i ha comptat amb aportacions voluntàries i la suma d'una vintena de nous socis.